Amigues, amics, taula planistes, avui farem un unboxing perquè ens han arribat dos paquetets a casa, són petitets, però els obrirem. Per què? Perquè així farem alguna coseta. Estem plantant patates i tomàquets. Estem tan rebentats que no podem fer vídeos. O sigui que ara us ensenyarem una cosa picadeta i facileta. O sigui que unboxing. Xin! Mira, tenim aquí a E.T. i a Retorn al futur, Back to the Future, Regreso al pasado, o sigui que és el pasado o el futuro, no ho sé això ara. Bueno, són dos jocs de Funko Games, que han arribat a casa per sorpresa, no estava previst. Aquest any no havíem de comprar jocs, però vaig estar mirant unes cosetes per internet i tal i qual, i està a un preu imbatible. Imbatible? Està ben dit, Mary? Imbatible, no? Estava que ho rebentava, a 10 euros. A 10 euros i a 10 euros. O sigui que què he fet? Agafar-me els dos, perquè era tan baratet. Llavors, en principi, són jocs familiars, jocs que ens aboquen a les pel·lícules. E.T. T'agrada, Berta? T'agrada, Roc? T'agrada, Mary? Sí. Sí, l'agrada molt? No la... M'agrada la pel·lícula. T'agrada la pel·lícula o t'agrada el llibre? La pel·lícula. Ah, perquè... Mira, aquí tenim el llibre. Tenim el llibre d'E.T. Dóna mal. Dóna mal? Dóna mal. Sí, mira, Que jo ara te'l us guardo. vaig aquí a explicar una Que jo cosa. te'l guardo. Sí, tu me'l guardes. Mira, tenim els llibres, són llibres superguapos, aquí, que, bueno, són, seguint la pel·lícula, són llibres infantils, i jo ara et buscaré el que més t'agradava, perquè jo ja sé el que més t'agrada d'aquest llibre. A Sí, mi? sí. Espera, que l'E.T. Aquí, mira. Aquí l'E.T. va a la nevera a buscar el menjar i es menja l'ensaladilla russa i fa... i vomita ensaladilla russa que estava dolenta o que no li agrada perquè tenia un intestí una mica sensible dels marcians. O sigui que tenim aquest llibre xulo, la peli no la mirem tant perquè ens fa plorar. Jo alguna vegada li he ficat i m'ha quedat una mica traumatitzat. Però bueno, és una pel·li infantil. Molta gent de la meva edat va ser la seva primera pel·lícula. Té, guarda'm el llibre. Vale. La seva primera pel·lícula. La meva no, La meva primera pel·lícula no va ser E.T., ni Star Wars, ni Batman, ni tonteries. La meva primera pel·lícula que em va portar a veure ma mare va ser Mary Poppins. Que dius, ja té tela. Bueno, vaya xapa. A veure. Llavors, tenim el llibre. E.T. Retorn al futur. Saps què farem? Farem un unboxing, ja ho he dit, no? Ah, per cert, el Retorn al futur, aquest, ens agrada més, no, la peli? De Retorn al futur. Berta? Marty? McFly? Marty, Doc, Einstein, no t'agrada? Tenim el llibre també. Roc, el llibre aquest del Retorn al futur també t'agrada, no? Mola. Tio, aquí amb els... Bueno, és que és de dibuixos, i supercurrat, amb les coses de la pel·lícula. Llavors, aquest joc segueix l'u de la pel·lícula, vale? No cal que miris, tio, si no sortiràs, tira enrere. Té, porta't el cap allà i ves que te l'expliqui ta mare. Vinga. Sí. Arreando. Tira. Vale, llavors, ara canviarem la càmera. Tira cap allà. Ara canviarem la càmera i obrirem això perquè em sembla que aquí dintre hi ha un mini DeLorean i aquí dintre hi ha un mini E.T. i només ja per això ja val la pena els 10 eurets. Vale? Vinga, 1, 2, 3, canvi de càmera. Tenim aquí els dos jocs. Quin vols obrir, Berta? Primer. Quin vols obrir? Quin vols que obri?
Mira, tisora en mà. Fem el d'ET? No. Fem el de Retorn al futur? Sí. Vinga, doncs primer el de Retorn... No, este. El Roc diu ET. Fem el d'ET i així el de Retorn al futur. Jo crec, dels dos, sincerament, crec que Retorn al futur serà el més guai. Llavors, el deixem... Ens el guardem pel final, no? Sí, exacte. 6 figures incluïdes, ET i la nave nodriza. Anem a veure què tenim aquí, vinga. Instruccions. Déu-n'hi-do. Quin llibretet d'instruccions tenim aquí. Bueno, és bastant explicatiu. Això ens ho hem d'estudiar, eh? Estaria guai que vingués el ninot gran, no? Tenim aquí personatges, mira. Tenim aquí, bueno... Ah, mira! Hi ha penjarrobes, corda, pots, una bateria... Això saps què era? Doncs eren instruments que l'ET fa servir per fabricar una antena, no? Una antena de ràdio per trucar a la seva família. I aquí, els cotxes de la policia. La flor... Ah, perquè l'ET tocava la flor, no? I... es posava xula. El tauleret és bastant doble. Mira, representa que és el poble, no? Segur que aquí hi ha persecucions amb les bicicletes. Molt bé. Tanto que no es trenqui. Aquí, una xuleta de l'ordre de torn. Mira. ET, aquí. Això deu ser el seu marcador de la vida. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Vale, té fins a 6 de vida. Mira, la nau, atenció a la nau. És grandeta la nau, Mira la nau. A veure, no sé si enfoca bé això. Això. Aquí tenim deuets personalitzats amb les accions, telèfon, no sé quantos, la clau... Bueno, això ja veurem com... el que vol dir. Cartetes. Aquí les cartetes dels personatges. Amb qui juguem? Elliot, Michael, que era el germà, no? Greg i la Gertie. Les cartetes i, a veure, aquí el que... La gràcia. La gràcia són les miniatures. Mira, tenim aquí miniatures dels 4, els 4 amics. 4 amics, blau, vermell, groc i lila. La Gertie va amb la bicicleta lila. I tenim aquí el ET. Mira, que guapo que és l'ET, amb la manteta, sembla el nen Jesús. I suposo que a la partida el que farem és agafar-lo amb la bicicleta, mira, i ficar-lo aquí al cistellet i farà... No, no era així la cançó. Ah, i això és Jurassic Park. Com fa la de... Molt bé, doncs ja tenim l'ET obert, ja ho estudiarem. Casa, telèfon... S'han venut, es veu que el Funko devia estar per l'arrastre, deuen haver estirat més el braç que la màniga, i es veu que s'han venut la... Oi, m'he deixat la nau espacial. S'han venut la secció aquesta, com si diguéssim, del Funko Games. Llavors, vol dir que aquests jocs que han tret ara, segurament ja seran una relíquia del passat i els deixaran de fer. Per tant, hem comprat una ganga per 10 euros, Mary, que d'aquí a molts anys això valdrà una fortuna. Comprarà moltes gangues, diu la senyora. A veure,
La deixarem aquí, vinga. I anem a veure Retorn al futur. Aquest és el que interessa, Berta? Tenim Retorn al futur, el joc a golpe de dado, de daus. I aquest és... Aquell és del 2020, crec. I aquest és del 2021 o per ahí. O sigui que aquest és més nou. Mira, a partir de 10 anys, de 2 a 4 jugadors, un joc d'aventures cooperatiu de Prospero Hall. És com... Bueno, és el dissenyador del joc. Obrim. Oh, a veure, això brilla, tu. Aquest ja ve més bé, ve més protegit, això. Anem a veure què tenim aquí. Mira, les instruccions són el còmic. És el còmic aquell que llegia el nen quan arriba el Marty al passat. El pare del Marty. No. El pare del Marty. No. Arriba el Marty McFly allí amb el traje allí al 1955 i peta allí i se troba allí amb un granger allí que xoquen i el nen diu és un extraterrestre i no sé què perquè estava llegint aquest còmic. El pare també és culpable. No, però això és a part, sí. Bueno, Tales from Space, Això són les instruccions, val? Instruccions que tenim aquí, objectiu del joc, com hem de muntar, tauler, les fases... Bueno, aquest potser serà una mica més complicat que el de ET, sembla, També tenim els de webs. Molt bé, què tenim aquí? Fitxes. A veure, cartites de poder, les cartetes d'això són fitxetes. Aquí, provoca bif. Això ja ho veurem, perquè aquestes cartetes, si no sabem jugar, és Strickland, anda en busca de vagos. Aquest és el professor, aquell, Són cartes de trifulca. Mira, les miniatures. Les miniatures, aquestes són més mini, Tenim aquí, jo crec que el taronja és el Marty. Aquest deu ser el Doc, que va amb la bata, no? La de blau no sé qui és, com es deia, Lorraine, o Jennifer, com se deia? Aquest vermell és el Biff. El vermell és el Biff. I els dos, aquests roses, és el pare i la mare, que s'han d'enamorar. I el gos, que és es diu Einstein. Dauets de colorins. Oh, dauets de colorins. Això són les cartetes dels personatges, no? Mira, Marty McFly. Que fuerte. El Doc Brown, que diu Santo Cielo. Jennifer Parker. I mira, pots jugar amb l'Einstein, Pots jugar amb el gos. Són 4 personatges, 4 jugadors. I aquí tenim... Espera, perquè aquí... Tenim aquí la torre del rellotge. Bueno, una guia per guia de torns. Guia de torns. Això serà per marcar les fases, suposo, i al final de la partida. I aquí tenim la torre. A veure com es munta. A veure si es munta així. Això deu anar així, no? La torre del rellotge. Que fa la funció també de torre de dau. Amigo. Així. Això ara veurem, perquè això és la torre del rellotge. Serà important? Berta, serà important o no serà important? Serà important. Sí. També és bastant grosset. Llavors,
Molt bé. Las tiendas del norte, Torre del Reloj, tienda del sur, Plaza del Pueblo, el Café de Lou, la casa de Lorraine, la casa de George, la casa del Doc, l'Institut Hill Valley i l'aparcament de l'Insti. Anem a veure el DeLorean. Atenció! Xin! Mira, mira quin DeLorean. Aquest DeLorean podria jugar amb el Hit. Podria jugar al Hit amb aquest DeLorean. No pot. És massa gran? Bueno, però és una idea. Mola bastant, Sembla com un Micro Machine. No roda. No? Té roda, però no roda. Bueno. Una mica sí que roda, El que passa que, clar, si has d'anar per aquí, si has d'anar pel tauler, tampoc no cal que agafa la velocitat. Quan agafava? Quantes milles? Això eren 100 i pico per hora. 4 milles, no? 140 per hora, agafa el DeLorean, 140 per hora, agafa i xum! Aquí anirà la torre del rellotge. En principi, és una torre de daus. Anem a comprovar a veure si funciona o no funciona. Vale, bueno. Una xorradeta com una altra, però servirà per jugar. Estudiarem com s'hi juga, perquè tenim un munt de jocs que hem d'estudiar com s'hi juga per jugar, perquè aquesta partideta l'hem de fer. Amb la Mary, amb la Berta Aquesta sí que m'apunta. i el Roc que porti el gos. La canalla, de moment, doncs el que ha de fer és llegir-se els llibres, perquè així refrescarem la història i llavors sabrem el que hem de fer per guanyar. Si us ha agradat el vídeo, doneu-li a like i subscriviu-vos, que és gratis, aquí, cling, cling, cling. I recordeu que si la Terra és rodona, la taula plana. Adéu, amics. Adéu.